amb tota la família meravellats, varen veure com tots dos van jugar a cooperativa. L'endemà, el doctor Oriol amb el nen varen repetir la meravella. Tots dos van jugar a trompar-se a les vides. La tristor, l'angúnia d'un any de malaltia s'esfumava, desapareixia ràpidament. Tot era tan fàcil, tan normal, tan quotidià, que no semblava un miracle. I així, alternant els jocs de trucs i de bitlles, es va complir la novena. El meu germà ja era un nen sa i feliç i es van acabar les visites al doctor Oriol. Des de llavors sempre han estat de sa i actualment és un noi alt i ferm, gaudint d'una salut de ferro. Se m'oblidava dir que això va passar a l'any 1700, quan jo encara era adolescent. Soc l'Ignàsia Matas i Fontanet.